Aretti, Angela Aretti. Gli got beige one? Sì. Perché? Lo ti viene a prendere ciò? Thank you.
massa alçada i la guanyes baixant així frenant, no? Bueno, tampoc tinc massa, però normalment es posa mig freno perquè així pots corregir pels dos costats. Uh-huh. No? Pots corregir a menys o a menys. Uh-huh. Sempre està terra amb freno, com que porta mal, les pilles a l'ala. Sí. Què entres? També a 100 o més? 110. 110. Bueno, podem entrar a 100, també. Inclús a menys, si fes falta, però que sigui. Sí. Ja ens posarem a 100. Clavado, ¿no? Clavado.